que va haver una època que em van començar a passar coses xunguis i una amiga em va dir, ¿no te habrán echado mal de ojo? Sin ser jo nada d'esto, jo no hi creia, ¿vale? Però llavors vaig començar a encadenar i vaig dir, potser tinc mal de ojo. Pensava que havies pagat algú perquè et fes una neteja. No, pagar no. Aquesta amiga que em va dir, potser tens mal de ojo, va dir, jo sé treure'l. Bueno, però això, el primer és gratis, però el segon ja se paga. Com es treu el mal de ojo, perdó? És que és secret. Ah, en sèrio? Però tu saps No. que podem buscar a TikTok i sortirà? Te quito el... Perdó. Però A veure, què tipus de mal de ojo te està quito... buscando? Estic veient molts ous. Limpieza de huevo. No. Què? No va fer servir un ou. Tothom està fent servir un ou, Mira, mira. Huevo. I es veu que per evitar el mal de ojo t'has de posar algo del revés, en plan la samarreta del revés. O sea, com el escudo anti mal de ojo. Sí. I llavors em va fer com lo de treure mal i em va dir, quan tornis a actuar, posa't algo del revés. Jo estava a punt d'actuar i vaig pensar, merda, m'he de posar algo del revés. I clar, no em donava temps en el lavabo a girar-me res. I vas a actuar d'esquenes, tu. La gent dient, ¿qué tipo de show hemos venido a ver? I jo, si no em veuen la cara no em poden tirar mal de ojo.